Aquesta patrullera de la Guàrdia Civil és una de les embarcacions que participa a la campanya d'estiu de control del lloguer d'embarcacions o charter nàutic, una campanya que ja ha començat i que s'allarga fins a final de setembre. Es fa en col·laboració amb la Conselleria de la Mar i els seus inspectors. L'objectiu principal de la campanya és controlar que les embarcacions tenen tots els permisos i que compleixen les normes de seguretat. Solicitar la col·laboració de tots, de los ciudadanos y de las empresas en particular, que creo que son las primeras interesadas en que la actividad se haga cumpliendo con todas las normas de seguridad, de que no exista competencia desleal. A bord d'una llanxa pneumàtica, els agents de la Guàrdia Civil i un inspector de la Conselleria s'atraquen a les embarcacions de xàrter per comprovar que tenen la documentació en regla per poder exercir l'activitat. També s'inspeccionen embarcacions d'esbarjo i fondejos il·legals. Però també feim inspeccions a nivell de terra, o sigui, anem als nostres ports, anem al camp de boies, vull dir, els nostres inspectors també se mouen per a l'indret terrestre i si veiem alguna novetat ho comunicam al servei marítim de la Guàrdia Civil. Les sancions per irregularitats en lloguer d'embarcacions s'han incrementat un 500% d'ençà que varen començar les campanyes d'inspecció el 2019. L'any passat es van incoar 109 expedients amb sancions per valor de 125.000 euros.